Des de casa, com treballem? Doncs treballem sobretot amb aigua regenerada, investigant molt amb aigua regenerada, mirant com l'aigua regenerada pot ser una solució de futur. També treballem moltíssim amb el que és optimitzar el cicle de l'aigua i també és important que destaquem com treballem a nivell energètic. És a dir, a nivell energètic ara mateix estem intentant que també les nostres instal·lacions funcionin amb un horitzó més o menys curt i optimista al 100% de renovables. La digitalització, i de fet aquest és el projecte d'avui. Tota la feina de recerca, innovació, digitalització és una feina que ens caldrà molt, perquè tots estem compromesos en millorar el cicle de l'aigua. El nostre lema és que la innovació és segurament el nucli de la competitivitat del país. Durant molts anys hem parlat, especialment des d'Acció, del Departament d'Empresa, de la internacionalització, de la capacitat de ser competitius, però ens adonem, segurament al segle XXI, que el que hi ha a l'arrel de la competitivitat d'un país és que sigui innovador. Si no és innovador, difícilment exportarem, difícilment serem competitius, difícilment podrem generar riquesa. A Catalunya tenim algunes grans empreses, vosaltres en sou una, i ens agradaria tenir-ne més, i les grans empreses heu de ser també uns pilars d'aquesta innovació. I el fet de trobar-te aquesta tarda en una proposta que té vida pròpia i que el que fa és avançar-te de que es pot gestionar molt millor en un espai territorial que ja fa anys que s'està gestionant per tindre, diríem, una millor gestió de l'aigua, crec que ho tenim que valorar d'una forma positiva. L'algoritme t'ha de servir per ser preventiu, per ajudar-te a millorar la teva gestió. I crec que és molt important tenir tota aquesta acumulació de dades, tota aquesta forma de poder gestionar aquesta xarxa, però a la vegada identificar també al final a la persona, al ciutadà, les seves dificultats, els seus problemes, identificar fins i tot polítiques socials de solitud. Estem treballant plegats i estem fent-ho de la mà dels agents socials i de la mà de les empreses. I això jo crec que és molt bona notícia. Una molt bona notícia per preservar el nostre planeta. Doncs jo crec que la forma que avui aquí a Aigües de Barcelona, en aquest espai, en aquesta presentació d'un espai d'un centre petit però molt important per mesurar bé el que està passant i perquè tinguem la tranquil·litat de que no es perd cap gota d'aigua, jo crec que és una excel·lent notícia, per tant, que no podem estar més que satisfets. Això és producte no només del que fa Aigües de Barcelona, sinó d'un hub, d'una xarxa que ens permet especialitzar aquest dinapsis en persones, fem molta acció social, estem molt enclavats en com podem millorar la vida d'aquestes persones que molts d'ells no poden fer front a l'aigua o que podem detectar a partir d'aquestes dades determinats temes socials. Aquest l'hem especialitzat en això, però en tenim uns altres especialitzats en agricultura, uns altres especialitzats en turisme i tots es nodreixen de tots. Per tant, participació públic-privada amb les persones al centre i avui, intel·ligència artificial, coneixement per combatre el canvi climàtic i preservar aquest recurs que és l'aigua.